I el Palma Futsal rebrà divendres el Saragossa amb l'objectiu de continuar amb la bona ratxa de resultats. Fa tres jornades que l'equip no perd. La darrera victòria va ser contra el Barça al Palau Blaugrana. Tot el contrari que el Saragossa, que no puntua des de fa tres jornades i només ha sumat 4 punts dels de 8 possibles. El Palma, però, no es confia d'un rival que arriba necessitat. Així ho ha assegurat Lolo Urbano avui durant la presentació del Palma On Tour, una iniciativa social que durà la plantilla a diversos municipis de l'illa, amb un show que integrarà l'esport amb els diferents valors que vol transmetre el club. Hay que asumir que es un partido que tenemos la responsabilidad total de ganar, ¿no? A partir de ahí en el campo son 5 contra 5 y seguramente pues intenten jugar con su arma, suponemos que vendrán un poco a encerrarse, pero no lo sabemos. Y nada, asumir que tenemos que ganar, que es lo que has dicho, que somos un rival que tenemos que demostrar, pero hay que demostrarlo en los 40 minutos. Con la última victoria ante el Barcelona el equipo está con la moral muy alta y esperamos que Fortín, que somos, sigue siendo un Fortín. No repetir la treballada de l'inici de lligues, la màxima del planter i també de Miquel Jaume. El president del club confia que ara, amb un calendari més favorable, l'equip no es desviarà del bon camí ni del primer objectiu de la temporada, la Copa d'Espanya. Quan perds 2 partits seguits, sobretot són 2 primers, pot pensar que perdis confiança. Però nosaltres estàvem convençuts de l'equip, de la feina. L'equip ha remuntat, la feina ha anat sortint i a pesar que han tingut, i no és excusa, baixes molt importants, sobretot a la part de davant, en aquest moment jo crec que som un equip sòlid. Si poden arribar el mes de gener en una bona posició, jo crec que sí, assegurar sobretot la Copa d'Espanya, que és el primer objectiu, i jo crec que està en bona línia.